Tot va començar fa 10 anys quan la Magda Duran es va apuntar a una cursa ciclista a Cardedeu. Ella només tenia 5 anys, però des de llavors no s'ha separat de la bicicleta. L'any passat, en el seu primer any de cadet, aquesta cardedeuenca va guanyar el Campionat d'Espanya i la Copa Catalana de BTT. Tot i que el passat 23 de març no va poder ser a la segona prova de la Copa Catalana a Corró d'Amunt per una lesió a la mà, la Magda aspira a fer una excel·lent temporada. Aquests són els seus reptes. Intentar guanyar la Copa de França, guanyar el Campionat d'Espanya i si aconsegueixo jo em dono per satisfeta, però si podria quedar primer a la Copa Catalana i a l'Open d'Espanya, també m'agradaria. Quan arribes a júnior tot es fa més formal, diguem, llavors ja et pots aconseguir millors sponsors, però a cadet és com un pas perquè et vegin, perquè et tinguin en compte per l'any que ve. La Magda té la vista posada a la categoria júnior, amb la Copa de França com a prioritat, una competició de major nivell que l'espanyola. Aquest cap de setmana que 6 ha quedat segona en la primera prova del campionat francès. La Júlia, l'Anna, la Roser, la Mireia i la Irene necessiten 3.000 euros per pagar les inscripcions, el transport del cavall i l'estada a Segòvia, on a finals de juliol disputaran el Campionat d'Espanya de Clubs, que ja van guanyar la temporada passada. Representen uns 600 euros per jugadora i busquen micropatrocinadors per finançar el viatge. Com a recompenses ofereixen des d'un llibre digital sobre el horseball, patrocinar el casc o les samarretes, fins a una ferradura de la sort. L'objectiu del projecte que tenim en marxa és aconseguir patrocinadors, aconseguir diners per poder anar al Campionat d'Espanya, perquè econòmicament és ara el preu i, clar, amb els costos de la Lliga i tot, ens agradaria una mica d'ajuda per poder-ho aconseguir i poder anar al Campionat d'Espanya, perquè tenim la possibilitat de que si guanyem anar a la Champions, que seria el més alt de clubs. Si guanyen el Campionat d'Espanya podran disputar la final europea a Lió, a França. En principi necessitem 3.000 euros, que és per pagar el transport del cavall, el nostre transport, l'allotjament allà i les inscripcions, que són bastant cares aquest any. És un equip que l'any passat vam fer molt bon paper i aquest any esperem tornar a fer-lo igual, i perquè portem el nom de Cardedeu fora de Catalunya, perquè el portem a Espanya i si aconseguim guanyar podrem anar a França, i jo crec que per Cardedeu és una bona propaganda i no sé, per potenciar les noies, que crec que també ens ho mereixem. Volen revalidar el Campionat d'Espanya que van guanyar l'any passat. Mentrestant, a hores d'ara ja lideren la Lliga Catalana, que es disputen amb 6 equips femenins més. Clara Campàs Moya formava part durant la seva tesi doctoral del grup de recerca que va descobrir el 2003 la cadecina. Aquest fàrmac permet revertir el procés de la leucèmia linfàtica crònica atacant només les cèl·lules afectades per aquest càncer. És per això que des de la jornada de talent local d'aquest dimecres a la Biblioteca de Cardedeu se l'ha convidat a explicar la seva experiència en la investigació científica. M'agradaria transmetre la il·lusió del que és fer recerca per tractar aquest tipus de malalties, explicar-vos com funciona el dia a dia d'una persona que es dedica a la investigació, intentar explicar-vos també que la investigació no és només estar en un laboratori amb una bata blanca, això és una part de la recerca, però hi ha tota una altra part que té a veure amb la inversió que hi ha al darrere, amb la gestió dels projectes, amb la gestió dels assajos clínics, amb com portar un medicament al mercat. Campàs Moya ha posat de relleu la importància del treball en equip durant el procés investigador. La passió, les habilitats personals, la paciència i l'esforç són per a aquesta científica les claus de qualsevol carrera professional. Des del seu punt de vista, la col·laboració entre els organismes públics i les farmacèutiques és el futur de la investigació científica. La disciplina de treball fins a acabar-te de trobar amb aquest miracle dit a cada sí. Catifa vermella i fotocol al Centre Cultural de Cardedeu. Aquesta és la imatge que oferia per celebrar els seus 10 anys de vida. L'equipament cultural va començar el 2004 amb una programació menys estable, però ara les propostes del CQK arriben cada setmana amb un calendari farcit d'arts escèniques. Les entitats de la vila han estat un gran pilar per l'espai, ja que l'han omplert de vida amb iniciatives com l'Aula de Cultura, el Tastautors o el Festival de Música. Bueno, els pilars també són els tècnics que tenim. Això també és una part molt positiva, no? Que els tècnics hi entenguin, que sàpiguin què programar, sàpiguin què pot agradar, que sàpiguin què poden portar. I van amunt i avall, van a Targa a buscar, a mirar què és el que poden portar aquí. Per tant, això també és un pilar.
L'acte de celebració va constar d'un sopar i una mostra dels eixos principals de la programació del centre cultural. As d'Arts va fer una petita mostra de la dansa. Artescena va exhibir el seu teatre intergeneracional. El cant coral i el jazz van posar el toc musical a la nit i en Pep Bou va recordar els espectacles familiars de la programació. I el talent local no va baixar de l'escenari perquè s'havia d'allargar la nit amb una selecció musical dels 70 i els 80 amb els Sopranos. Els primers passos de Protecció Civil a Cardedeu daten de 1990, però no va ser fins l'any 2001 que van fundar la seva associació. En el marc del Dia del Voluntariat promogut per la Generalitat de Catalunya, el col·lectiu de Cardedeu ha rebut una distinció pels més de 10 anys de dedicació i trajectòria, tot i que ja en porten més de 20. Actualment el col·lectiu està format per 27 homes i 4 dones. La seva tasca és oferir recolzament als serveis professionals com els Mossos d'Esquadra o la policia local pels qui queden a plena disposició. En un any acumulen 2.000 hores de voluntariat actuant en 200 serveis com accidents o actes de Cardedeu que impliquen la mobilització de moltes persones com els correfocs de Festa Major. També participen en la redacció i implantació de plans d'emergència i la seva divulgació. Sempre es pregunta de què fas o què saps fer o quan te'n treballes més que res. Per saber si un dia un senyor fa mapes, doncs si s'ha de fer mapes, doncs si ja que en sap i se'n cuida, doncs procuri fer-ho. I sempre entrarà, si un electricista, doncs si hi ha un problema elèctric, doncs és millor que faci ell que un que no en té ni idea. També hi ha gent que vol fer-ho com a mèrit per ser bomber o policia. La nostra línia no és anar per bomber o per policia, encara que hem tingut algú que sí, que ha sigut acabat sent un que era bomber, que treballa a Barcelona, també tenim un altre que és Mossos, que al final després va ser Mosso d'Esquadra, va quedar sense feina i va aprovar les oposicions de Mosso d'Esquadra, també tenim una noia que era voluntària i després va passar a la policia local. Perfils de tota mena seguiran oferint les seves hores per actuar davant qualsevol emergència i fer més fàcils els actes de la vila. L'azul és el color i el nom triat pel nou espai d'art de la Marta Polo, un color que s'identifica amb la filosofia de treball de l'artista, molt lligat al planeta i que dona importància al seu ambient. Tant és així que l'entorn del taller està impregnat de natura i de música. El que vull és portar el dibuix molt a l'abast, penso que és tot un món, i portar-lo a cotes altes, perquè abans se sabia molt de dibuixar. Hi ha possibilitats infinites amb un llapis, amb un carbó, amb un pinzell fent aguada, fent amb tècniques senzilles, podem fer coses precioses. I penso que avui en dia s'han complicat massa les coses, sembla que cal molt material, es parla molt de la tècnica, però amb molt poca cosa es pot fer molt. En aquest sentit, sóc una persona que té un enfocament més en profunditat que no en amplitud. A més de difondre i elevar el món del dibuix, l'Azul també serà un espai per a exposicions que difonguin la cultura del món de l'art amb una funció d'entreteniment. També la dansa prendrà el seu protagonisme fent del taller una sala interdisciplinar. Marta Polo ha pogut dur a terme aquest projecte gràcies al finançament de la Fundació Acció Solidària contra l'Atur, que li ha fet un préstec al 0% per les despeses. Obertes ja les portes de l'Azul, només cal esperar que aquest petit racó del barri de l'Estalvi s'ompli d'art. Transparència, participació i col·laboració. Aquests són els tres pilars que l'Ajuntament de Cardedeu presenta pel seu model de govern obert. Un model que pretén engegar una nova relació entre l'Ajuntament i la ciutadania, on l'administració informa i els habitants pregunten i debaten en xerrades i sessions informatives. I en aquests moments tenim un nou marc de referència, que és la transparència, un decret de transparència que ens obliga a les administracions a obrir-nos cap a fora. Per tant, és important que els treballadors de l'Ajuntament, implicats en relacions ciutadanes, també hi siguin, també en formin part, amb el ferm propòsit de contestar a la gent abans de 30 dies, de recollir el que la gent ens digui i sigui realitzable, i de posar informació en el portal del govern obert.
Asseguren que amb la posada en marxa de govern obert no s'obliden els tradicionals òrgans de participació ciutadana com ho és el Consell de la Vila. Per dur a terme aquest projecte, l'Ajuntament compta amb el suport de la Diputació de Barcelona i amb l'ajuda d'una empresa de dinamització social. En els propers mesos es durà a terme un debat per elaborar un reglament d'aquesta iniciativa. En Joan té 65 anys i està prejubilat. Diu que li agrada escriure o practicar esport. Abans el practicava sol, ara una fisioterapeuta l'ajuda. És un dels 25.000 catalans que des de fa uns anys conviu amb el Parkinson. És molt important anar a la fisio, perquè cada 15 dies et mogui una mica i et remeni. Clar, això la solidaritat social no ho contempla i et diuen que també és igual, que acabaràs igual amb una cadira de rodes. Jo intentaré estalviar-me la cadira de rodes el màxim temps possible. No? En Joan és un dels cofinançadors d'un projecte de micromecenatge per aconseguir finançament per a la recerca sobre la malaltia de Parkinson. És que no podien pagar els becaris, aleshores vull dir, tota la feina que fan els científics i els nanos que estudien, o que no els tenen allà sense pagar, aleshores hi ha una sèrie de proves i de coses que s'han de fer, més mecàniques que no les poden fer, llavors això esperaria. Però és que estan parlant de 3.000 euros. Amb les ajudes autonòmiques i estatals congelades, la recerca es fa complicada i se centra més en la prevenció que en la cura. Amb tot, en Joan es considera optimista. Diu que el Parkinson, el 65% són pessimistes, bueno, i t'agafa una depressió. Jo estic en l'altre 35, on penso que això s'ha de sortir. Fa uns dies, un equip liderat per la Vall d'Hebron va demostrar que una proteïna pot desencadenar el Parkinson, obrint la porta a la detenció de l'evolució de la malaltia. Miquel Calçada, comissari de la commemoració del tricentenari, fa una valoració positiva dels actes duts a terme fins ara. Normalment sempre veig que hi ha molta gent que està interessada en el que es fa, ja sigui una exposició o una conferència o un acte més lúdic, i participa i està content de fer-ho. Per tant, des d'aquest punt de vista, em sembla que ens anem d'alegrar tots. Calçada també diu que fets com el que es va produir dimarts passat al Congrés dels Diputats afavoreixen la participació dels catalans a la celebració. Cada vegada que hi ha una reacció d'aquest tipus, doncs una bona part de la societat catalana es continua preguntant o vol saber més coses en aquest sentit, no? I vol aprofundir doncs, en el coneixement d'un mateix. El proper 11 de setembre hi ha diverses cites programades. El comissari ha dit que des del tricentenari es plantegen un conjunt d'actes addicionals als ja previstos. Sí que tenim una sèrie d'activitats i estem estudiant un seguit d'escenaris i que jo espero que després de Setmana Santa podem fer-los efectius, no? I que d'alguna manera es vindran a complementar, evidentment, no a contraprogramar. Un dels propers actes a què té previst assistir el comissari tindrà lloc al País Valencià, on ha estat convidat per celebrar una activitat relacionada amb la Guerra de Successió. El projecte Vacances en Pau acull a nens del Sàhara durant els mesos de juliol i agost. L'associació Cardedeu amb el poble saharaui es coordina des de fa anys per portar a terme aquest projecte solidari. No obstant, en els darrers temps, el número de famílies acollidores ha anat disminuint. Cardedeu ha sigut sempre un poble acollidor. Hem arribat a tindre fins i tot 10 i 12 famílies, però actualment per les circumstàncies econòmiques o socials o perquè potser no està la gent prou sensibilitzada, ens trobem amb la necessitat de cobrir 5 famílies. Per animar a més famílies a formar part del projecte, des de l'associació s'ha organitzat una xerrada sobre el conflicte al Sàhara i de les experiències de persones implicades des de fa anys en el projecte Vacances en Pau. A més, des de l'entitat també han gestionat les subvencions del Consell de Cooperació i Solidaritat de l'Ajuntament per a pagar a les famílies el viatge dels nens, el casal d'estiu, una sortida d'un dia i un àpat de germanor. Amb en Dani Santana enguixat de dalt a baix en un hospital després d'un intent d'assassinat, comença Eufòria, la darrera novel·la d'en Xavi Bosch. Es pot considerar una novel·la d'acció, es pot considerar un thriller periodístic, es pot considerar una novel·la de denúncia de sobre com han actuat durant dècades les farmacèutiques i també es pot considerar una novel·la
una més, del Dani Santana, en què el periodisme i el poder són dues cantonades d'un mateix món. Després de ser sobretot i d'Homes d'Honor, l'escriptor va passar per Cardedeu per presentar-nos Eufòria, la seva tercera novel·la que tanca la trilogia que protagonitza el periodista Dani Santana. A la novel·la se'ns mostra la part fosca de la indústria farmacèutica, amb el rerefons de la crisi periodística i la instal·lació d'un parc temàtic a Catalunya de la mà d'un magnat sense gaires escrúpols, mentre en Santana continua denunciant els tentacles del poder. La realitat va per davant de la novel·la, és a dir, jo explico a través de les històries del Dani Santana ficcions reals, coses que el poder vol que continuïn tapades, somortes, amagades. Però en Xavier Bosch també es va parlar de periodisme. Ara que després de molts segles, de Gutenberg ençà, els periodistes hem perdut l'exclusivitat de la informació. Qualsevol persona amb una piulada pot informar d'un fet que passa al carrer. Estem en un moment que sabem que el periodisme serà digital o no serà i, per tant, això obliga els mitjans de comunicació, però també els professionals, a fer un canvi de xip a la nostra vida i saber-nos recol·locar, resituar i agafar inèrcies noves. En l'última fira de Frankfurt d'editors van fer un simposi els editors d'Europa i del món preguntant-se què llegeix la gent en temps de crisi. Vol llibres de novel·la rosa per evadir-se, per entretenir-se, o vol llibres de denúncia? Jo, com que el tema curs i rosa no el toco, he tirat més per la denúncia. Al final, acció i reflexió, realitat i ficció s'hi donen la mà. Difondre i fomentar l'atletisme, no com a eina per fabricar grans campions, sinó per formar bons atletes i bones persones, conforma a grans trets l'ideari de l'Escola Infantil d'Atletisme de Cardedeu. I és que des del passat mes de novembre, a Cardedeu hi ha una nova escola per aprendre i practicar aquest esport. Comencem a apropar-los al món de l'atletisme, que comencin a descobrir el que es pot fer en l'atletisme, que no només és córrer, sinó que es pot saltar, es poden fer llançaments, i que és molt divertit. Els més petits enfoquen l'aprenentatge com un joc. De quina és la proposta de l'escola que fa entrenaments a partir de simulacions de curses, jocs adaptats o bé jocs de pilota? També se'ls comença a introduir les tècniques com a base de l'aprenentatge dels moviments i de la seva coordinació, que els permetrà evolucionar dins d'aquest esport. Que uns treballin més amb jocs i més la coordinació i els altres ja facin una miqueta més de les activitats i les proves de l'atletisme, que també els hi val per qualsevol altre esport, perquè l'atletisme treballa tot, no? Treballa coordinació, treballa força, treballa velocitat. Ens ensenyen a córrer, a fer salts i no sé, a fer moltes coses. Ens ensenyen a córrer, a fer salts de llargada, a tirar, bueno, pilota. Bueno, fem circuits, a vegades relleus, escalfem. I suem molt i ens ho passem molt bé. Corre, saltar. Sí. Llançament de pilota, salt de llargada, ens entrenem i fem per escalfar. Llançament de llargada, curses, llançament de pilotes, tanques. I que a Cardedeu els nens que els agrada córrer tinguin un lloc per fer-ho. La primera fira de la temporada organitzada pel Circ Cric ha reunit a Sant Esteve de Palautordera a diferents artistes per oferir-hi espectacles durant tot el dia. Això consisteix en que obrim el circ i venen tot de col·legues, tot d'amics, tots de companys. Alguns arriben des de Màlaga, uns altres arriben de Madrid, uns altres arriben de Palència, uns altres arriben de Burgos, uns altres arriben de Cardedeu, uns altres de Mataró. I fem un dia que obrim a les 11 del matí, tanquem a les 6 de la tarda i ens anem repartint i fent espectacles a tots els indrets aquí a dintre del Circ Cric, en el Parc Natural del Montseny, Reserva de la Biosfera. Els 5 tallers i 11 espectacles d'aquest diumenge els acompanyen una programació que arribarà fins al 13 de juliol amb actes cada setmana. Els altres plats forts de la temporada són la fira de pallasses el cap de setmana del 23, 24 i 25 de maig i una altra fira d'espectacles el diumenge 15 de juny. M'agradaria
Un viatge al món dels somnis. Aquesta és l'última proposta de la cardedeuenca Damaris Gelabert. La cantant i musicoterapeuta ha endinsat petits i grans en una aventura carregada de fantasia. Bé, la musicoteràpia té com a finalitat utilitzar la música com un recurs per ajudar i en diferents nivells, tant en l'àmbit físic com emocional. I llavors el que s'utilitza és el canal de la música doncs, per arribar. Jo en el meu cas treballo molt amb nens i famílies i veient la música no per aprendre música, sinó que la música més enllà. La música com ara, per exemple, avui, doncs per fer arribar als nens un missatge de que dins del món dels somnis tot és possible. L'espectacle és una adaptació d'una cantata composada per la mateixa Damaris Gelabert i l'Àlex Martínez, el seu marit. Acompanyen a la protagonista de l'obra Tot és possible, la Cristina Molina i Abigail Prat, a l'arpa. Eulàlia Canal és la responsable dels diàlegs i la lletra de les cançons. Els municipis volen aconseguir que els compradors surtin fora del recinte de botigues i aprofitin el viatge per descobrir, per exemple, l'entorn natural del Montseny o la costa del Maresme. És una feina pendent des que va obrir el centre comercial per a municipis com ara Cardedeu, que ho aprofitaria per potenciar les rutes turístiques modernistes. Però abans també s'han de resoldre altres qüestions com ara els accessos directes de l'autopista al centre comercial. Buscar guanys per Cardedeu. Pensem que és el segon destí turístic. Nosaltres tenim restauració, tenim bon comerç, diferent del de la Roca, però que pot ser complementari. Hem de buscar com atreure una part de la gent que va allà. I una altra part, el tema del trànsit. Tots ens hem trobat algun dissabte de trigar mitja hora a arribar a l'autopista. I aquesta part sí que em preocupa, sí que han de fer uns accessos i seguirem adequadament que la nostra gent pugui arribar bé a l'autopista. La Roca del Vallès, Cardedeu i les Franqueses ja han presentat el pla de la nova marca turística a la Generalitat i després de Setmana Santa es reuniran per activar la proposta. Cardedeu tindrà un 55% de cobertura en fibra òptica i accés 4G per a telefonia mòbil abans d'acabar l'any. Aquestes han estat les principals afirmacions d'aquest dimecres a la jornada organitzada pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu. La multiplicació per 100 de la velocitat de connexió i l'accés a la televisió digital d'alta definició són alguns dels avantatges de la nova xarxa. A més, els cardedeuencs tindran l'oferta de fibra òptica diversificada. Telefònica desplega la seva pròpia fibra òptica i dona el seu servei mitjançant la seva fibra. L'altra opció que hi haurà a Cardedeu és mitjançant Fundació Gifinet, que el que fa servir és a xarxes mancomunades, però per donar servei fa falta un operador local. I aquest és l'exemple de TICA i Telecomunicacions, que el que donarà és pròpiament el servei, però en un ambient més proper. Una de les principals crítiques des del públic al desplegament de fibra òptica plantejat per Telefònica ha estat la decisió de retardar la seva arribada al polígon industrial. El paper de l'operador local, TICAE Comunicacions, pot ser en aquest cas decisiu per oferir-hi cobertura a curt termini. Així s'acomiadava Montserrat Carulla del seu públic i així la rebien els cardedeuencs. Aquest és l'aspecte que oferia el centre cultural minuts abans que comencés iaia. Cues per entrar i entrades exaurides des de fa dies. I és que l'obra tenia prou al·licients com per mereixer-ho, encara que això sí, tots giraven entorn a un sol nom, Montserrat Carulla. L'actriu hi actuava dirigida pel seu fill i compartia escenari amb el seu net, deixant patent que potser és veritat que això de la interpretació es du als gens. Però, per sobre de tot, iaia significava el comiat de Carulla dels escenaris. Potser tindré més temps per llegir, més temps per viatjar, més temps per estar amb els meus, més temps per sentir música. Sempre hi ha alguna cosa a fer. Avorrir-me no m'avorriré. Fidel a si mateixa i abans que baixés el taló, Carulla va tenir un moment de record per alguns dirigents franquistes i per diversos polítics espanyols actuals, com Margallo, Díez o Rajoy. El president de les Espanyes diu que som germans de la sang que es va passar el 1650, de la sang que es va basar el 1714, de la sang que es va basar a la Guerra Civil, que ens ho aclareix. Res més.
Era l'any 1808 quan Josep Codina va muntar un taller de reparació d'eines agrícoles a Cardedeu. Més de 200 anys després, Construccions Mecàniques Llamada ha arribat als 5 continents i ha esdevingut un referent en el seu sector. Ara estem gaudint la direcció de la 6a generació. I durant els últims 50 anys doncs, ens hem profunditzat i ens hem especialitzat en el que són perforadores, màquines per cimentacions profundes. Una vuitantena de persones conformen la plantilla de Llamada, que té fàbriques a Catalunya, Saragossa i també al Brasil, un dels seus principals mercats, després de França i el Regne Unit. La dedicació que tenim al mercat espanyol doncs, farà de 8 anys, podria ser tranquil·lament del 65% de volum de negoci. Avui per avui és el zero. I això ens va forçar una mica a buscar d'altres horitzons i aprofitant-nos que teníem una molt bona introducció del producte amb el propi mercat europeu, ens ha donat una mica el trampolí per donar-nos a conèixer fins i tot amb altres continents. De cara al futur, Llamada situa el seu horitzó a l'altra banda de l'Atlàntic, apostant pel continent americà.